El meu pas pel Valldaura, la veritat que el recordo doncs, amb molta enyorança. En el meu cas van ser 15 anys a l'escola, des de P3 fins a segon de batxillerat, i van ser uns anys doncs, de molts aprenentatges, ja no només a nivell acadèmic, sinó també a nivell personal, no? A nivell de persona, de saber-te moure en el món en el que estem. I són aprenentatges que al final t'emportes, no? I t'acaben ajudant a ser qui ets i arribar allà on vols arribar. I un altre aspecte que destacaria, no, i que agraeixo molt de tot el temps que vaig estar allà, és l'ambient tan familiar que que es respira, no, dins de l'escola. És un ambient de segona família, no, de segona casa, i per mi això va ser superimportant, el fet de que ets alumne, però és que també ets persona, no, i això es valora molt. Tothom té un nom i té un cognom. No ets l'alumne tal de la classe tal, sinó que ets l'Eric, ets l'Alba, ets la Míriam. I si hi ha algun problema, hi ha alguna dificultat, estan allà, tant els companys com els professors estan allà, intenten ajudar, hi ha una conversa, o sigui, sempre hi ha implicació, no, de cara als alumnes que estan allà. I això és una cosa que en el seu moment vaig valorar molt, però sobretot a posteriori de marxar d'allà és una de les coses que més he valorat, no? El fet de la implicació i del fet de ser persones per davant de tot. I bueno, la veritat que estic molt content d'haver format part tots aquells anys de l'escola.